Prop d'un centenar de persones va participar diumenge al tercer duatló de muntanya de Bigues i Riells. La prova, dividida en 3 trams, s'iniciava amb una cursa de 7 quilòmetres amb sortida i arribada al Parc de Can Badell. Allà els corredors agafaven les bicicletes per fer un circuit de 18 quilòmetres que ascendia fins al santuari de Puiggraciós per després tornar a arribar al punt de sortida. Novament al Parc de Can Badell, els participants es desprenien de la bicicleta per completar la prova amb un últim tram a peu de 2 quilòmetres. El guanyador d'aquesta tercera edició ha estat Albert Camps, que ha aconseguit completar la prova en 1 hora, 13 minuts i 50 segons. Bueno, un circuit que no era massa tècnic, però trencacames, de puja i baixa i això, i tot el rato tenies que donar-ho tot. El tros que he patit bastant era bastant a l'inici, hi havia un tram d'un parell de quilòmetres de pujada, en pista, que clar, hi havia rectes bastant llargues que des de darrere els perseguidors també et podien veure i tenir referències i allà paties bastant. I llavors, un cop he superat allà, doncs ja m'he vist més capacitat per poder guanyar. Ja. Albert Camps era un dels participants més habituats a aquest tipus de prova. No obstant això, el col·lectiu JB, organitzador de l'acte, ha destacat la varietat en el perfil dels participants. Joves, menors de 18 anys, debutants, esportistes veterans i, a diferència d'altres edicions, participants de molt diversa procedència. Ve gent de molts llocs diferents. Això ens ha cridat l'atenció perquè com que ho hem promocionat a llocs web, especialitzats, a Runèdia, a Facebook i tot això, ens venen gent de Barcelona, de Corbera de Llobregat, de molta gent de fora del Vallès Oriental. Això sí que ens ha cridat l'atenció. Any rere any el duatló de muntanya de Bigues es consolida i, tot i que encara és una iniciativa molt jove, sembla cridar a ser un dels punts clau del calendari esportiu del Vallès.